Hola veïns i veïnes, us expliquem el resum de l'activitat política del nostre grup, el primer grup a l'oposició de l'Ajuntament, durant el mes de febrer. Un mes de febrer en el qual a l'Ajuntament hem aprovat la nova normativa de patinets per donar seguretat als vianants i conductors que comparteixen espai amb els patinets a la via pública. Primer de tot hem lamentat que aquesta aplicació de la normativa, aquesta adaptació de l'ordenança arriba molt tard a Igualada. Fa un any i mig que el govern la va prometre i fa 4 anys que els patinets són una realitat als nostres carrers, però celebrem que finalment s'hagi dut a terme. També durant aquest mes de febrer hem denunciat l'OVNI que ha aterrat al Parc de Vall-llaura, aquesta pèrgola de més de 150.000 euros que substitueix 34 arbres. Estem en contra d'aquesta actuació i ho vam fer amb una roda de premsa al Parc de Vall-llaura perquè creiem que la millor ombra en un parc la donen els arbres i no estructures artificials i de ferro. Si s'ha de fer alguna inversió al Parc de Vall-llaura és la seva ampliació, com hem defensat sempre dins el nostre model de ciutat, amb el terreny que va des del Parc de Vall-llaura fins al Torrent de l'Espel, al costat de la residència per a Vila-seca i del Viu B2, hi ha un espai on nosaltres proposem tobogans gegants, un amfiteatre i completar aquest espai per convertir-lo en un parc. Durant aquest mes de febrer també hem celebrat l'adhesió d'Igualada a l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, aquelles capitals que no formen part de l'àrea metropolitana però que l'encerclen, una acció que nosaltres feia 4 anys que estàvem reclamant i estem convençuts que ens servirà per treballar les polítiques d'habitatge, les polítiques de comunicacions com el tren gran i també les polítiques de desenvolupament industrial en totes aquestes altres ciutats que tenen reptes comuns també amb Igualada. I un mes més, els regidors del nostre grup hem participat a diferents actes a la ciutat, com la inauguració del Festival Fine Art, també l'homenatge al productor de cinema igualadí Paco Poch pel seu Premi Gaudí. Hem estat acompanyant els alumnes de l'Escola Gabriel Castellà a l'acte Dones i Ciència a la Biblioteca Central. També al Teatre Municipal l'Ateneu hem participat a la gala de la Federació Catalana de Béisbol i Softball i hem gaudit d'una tarda magnífica de Carnaval al barri de Montserrat. Un cop hem passat comptes del mes de febrer, seguim treballant per Igualada, seguim fent feina per la nostra ciutat.